Als Museus d'Olot, per aquest estiu, hem organitzat activitats familiars orientades al públic per famílies amb nens i nenes de 6 a 12 anys. El Museu de la Garrotxa és una activitat que es diu Què ens amaguen els quadres i gira entorn del quadre La Càrrega i també de la col·lecció de cartells modernistes de Cigarrillos París. Hi ha tot un seguit de proves que s'han de superar i així anar avançant en l'activitat. Una altra de les activitats, que aquesta ja és tradicional, podríem dir, dels Museus d'Olot, és la que es pot fer al Museu dels Volcans i que es fa a l'entorn del Parc Nou, i que és l'activitat dels racons del Parc Nou, que és una motxilla que es pot adquirir en el Museu dels Volcans a un preu de 3 euros, també per nens i nenes de 6 a 12 anys, i que consisteix en conèixer la flora i la fauna que hi ha en el Parc Nou i, per tant, a conèixer una altra de les singularitats d'aquesta ciutat, de la ciutat d'Olot. I, finalment, al Museu dels Sants, a l'entorn de l'exposició temporal de Francesc Serra, l'artista al seu taller, hem organitzat una activitat també per nens i nenes de 6 a 12 anys que consisteix en conèixer una mica qui era la figura de Francesc Serra i què feia, com treballava la fotografia. Francesc Serra és un fotògraf de principis del segle XX i consisteix en conèixer quines són les diferents tipologies de retrats que hi pot haver, un retrat de primer pla, de pla mitjà o un retrat de grup, de pla general. I potser el valor afegit d'aquesta activitat és que al final totes les persones que vinguin es poden fer un retrat amb una càmera de fotografia que tenim en l'espai educatiu i llavors doncs compartir-ho a Facebook i compartir-ho també en l'espai educatiu i emportar-se ells mateixos una d'aquestes fotografies. Les activitats es poden fer sempre en horari d'obertura del museu i no és necessari fer reserva, i l'única activitat de pagament és l'activitat que hi ha al Parc Nou, al Museu dels Volcans.